Oren Vicari i us vull presentar aquest llibre que es diu El cinquè viatge al regne de la fantasia de Geronimo Stilton. Aquest llibre va sobre Geronimo Stilton que sempre té alguna aventura. Aquesta és la cinquena vegada que ve al regne de la fantasia. Llavors li passen moltes coses divertides i a lo millor alguna vegada les lletres de la d'alguna paraula estan com el que significa la paraula. Vull que el llegiu perquè és un llibre molt divertit.